Avui, continuant en els esmorzars de la meva jubilació activa, he estat en la companyia de José Luis Palacios, un bon amic en el que, de normal, tots els mesos d'agost ens fem un cafè, però en aquesta ocasió ha sigut un esmorzar i com era normal hem parlat de la política nacional i també de la política local i hem quedat en que continuarem mantenint aquesta bona costum que tenim i sobretot una costum sana de reunir-nos, de fer-nos el cafè conforme hem anat fent durant aquests anys, a pesar de que ara ja no estiga en la política activa, però com a jubilat també opinem i ell com a líder de l'oposició també opina. Així és que continuarem fent aquests cafès que ens hem fet sempre a primers de mes i que hem compartit unes converses sempre molt amigables i molt amables.